Sant Lluc ens explica, amb un to popular i accessible, la història més gran de la humanitat. Presenta no un relat forjat per la imaginació, sinó una realitat teixida pel mateix Déu amb col·laboració humana. El punt àlgid és: infantaràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Aquest missatge ens diu que el Nadal ja és a prop. Maria ens obrirà la porta amb la seva col·laboració en l'obra de Déu. La humil donzella de Natzaret escolta sorpresa l'anunci de l'àngel. Precisament, ella pregava a Déu que enviés aviat el seu ungit per salvar el món. Pocs s'imaginaven el seu modest enteniment que Déu l'escollia justament a ella per realitzar els seus plans. Maria viu uns moments tensos, dramàtics, en el seu cor. Era verge i estava promesa amb Josep, però Déu li proposa ara una maternitat que queda al marge del seu futur matrimoni. Maria no ho entén. Com podrà ser això? Heus ací la pregunta. L'àngel diu que virginitat i maternitat no es contradiuen, sinó que per la força de l'Esperit Sant s'integren perfectament. No és que ella ara ho entengui millor, però ja en té prou, puig que el prodigi serà obra de Déu. A Déu res no li és impossible. Per això Maria respon que es compleixin en mi les teves paraules, que es compleixin, que es faci, fiat, sí. Completa acceptació de la voluntat de Déu mig a les palpentes, però sense condicions. Maria és com el cristall pur que en no posar cap condició deixa transparentar Déu totalment i única. En aquell instant mateix la paraula es feu carn i habità entre nosaltres. L'encarnació del Verb de Déu esdevé la realitat més divina i més humana alhora. Pau VI va escriure l'any 1974. En Maria veiem la resposta donada per Déu al misteri de l'home i la pregunta que l'home fa sobre Déu i la pròpia vida. Avui, amb tota l'Església diem, sortoses les entranyes de la Verge Maria que van portar al món el Fill del Pare Etern.